Jo estava allà en Talavera de Remis treballant. I em diuen que si jo me venia per casa, jo vaig dir que sí. Vaig agarrar, la vaig dir adiós a ma mare i tot, i arriba Carcaixent, pregunta a veure quina hora és el tren. Jo arriba i dic, senyora, parece que estic mirant l'ara. ¿A qué hora sale el tren que va a Albergera? I em contesta la dona, diu, a les 8:30. Dic, ostres, ja és Messit d'Espanya. Ara avui dia lo sé tot, però entonces no sabia res. Arribem a Albergera i tenia que pujar a l'autobús del Sudo. Diu, tots no podeu pujar, que no n'hi ha prou o caïda per sentar-ho. I em diu, ¿usted puja dalt de la vaca? Em diu a mi, diu, pues jo, pues dalt de la vaca. M'agarra la cala i pam, dalt de la vaca. I ja anàvem 4 o 5 allà. Arribem a Sagra a les 2:30. Jo em mullo per cavall, toco la porta. El senyor Batista està, diu, sí. Dic, és que jo m'han dit que si ell té feina per mi. I diu, sí, sí que tinc feina. Diu, ja has anat? Dic, no. I li agarra entrar un plat d'arròs. Jo no havia menjat mai arròs d'este. Però tampoc li vaig trobar que vaig repetir el plat d'arròs. Ve Paco el Coco, agarrem el seu assistent que tenia ell, i la meva maleta de 2 trossos de roba que portava, que no pensava que portava molta. I puja al cotxe i me n'anem per allà al xalet. El demà matí ve un senyor que deixa la burreta i esa caseta d'allí. I li diu la feina que tens que fer. I jo aquella nit no vaig dormir, esperant al senyor aquell, que no me'n recordo com me diuen ara. I de matí, quan arriba el tio aquell en la burreta, me'n vaig per allà. Diu, ¿usted es el chico que me ha dicho el tío Batista que está así? Esperant-me? Dic, sí. Diu, ¿usted ha hablat mai? Diu, no he fet otra cosa. Jo arribo allí a casa, em vestís, i me'n vaig a passejar, i me'n vaig a allà en Calibollo, a fer-me una. I arriba allà en carrer me trobo en Tagüero, que eren tots l'alcalde. I em diu, da capitó, m'han dit que tu entraries al alguacil. Entonces estava el meu cunyat, i jo no sabia que li havia entrat fora. I jo dic, bé, si vosaltres voleu. I pues ve a l'Ajuntament, que ara vaig jo. Em vaig a l'Ajuntament, estava el secretari, que era el que venia de Mignari, i ve el Tagüero darrere i diu, este xic entra al municipal. Ja la pues. Demà té que començar la basura. Dic, hòstia, d'enterrador vaig començar també a fer-ne, perquè moria por algo del nicho que tendría que por acá. Yo lo brava y hago. Bueno, el pueblo fa lo que está por, lo que está lleno es por rico. El doctor que había sido entonces va dir lo que tenía que hacer al profesor, porque si no, unos anaven endavant, altres anaven endarrere, anaven tot un muntó. Había bandos de lo que fuera, de si tenían que hacer una junta, si tenían que hacer un pleno, y portar la vía potable, todo el poble. L'únic que no trobia el dia de fet era la basura. Però de més, si l'alcalde el dient, tira-se fora, jo se tirava fora. Agarra i dile que venga al ayuntament. Yo agarraba y le decía que era al ayuntament, yo ande. Entonces venían pues los de Pego y los de Pedreguer, que tot era un nubo, barrejant seguit. La porra la trobia, però pegar no va arribar a pegar mai a ningú. Al contrari, després se van donar compte de que els que manaven a l'alcaldes, a mi m'havien cas del que jo deia, però anaven a favor meu. Tot el compte que m'ha tirat 35 anys seguint fent aquesta feina, o que, com em van dir ells, vaig començar a fer-ne i tots tan contents.